prevalença. La teràpia gènica dels que van rebre la vacuna de Janssen o la vacuna d'AstraZeneca estava mitjançada per un vector adenoviral que portava el gen que codificava una de les proteïnes del virus, i els que van rebre les vacunes de Pfizer o de Moderna, el que rebien era un RNA terapèutic, que és un altre component genètic, i que en aquest cas, a més d'un vector viral, feien servir un vector no viral per transferir. És a dir, que tots els que estem aquí, crec que hem rebut teràpia gènica, cosa que fa 2 anys no havia estat parlar d'una cosa que ningú tenia tan present. Realment, la teràpia gènica està ja en les nostres vides, i tot i que va néixer pel tractament de malalties rares, al principi es va pensar que aquells pacients que tenen malalties genètiques i que són molt greus i que als quals no hi ha tractament, si es podia afegir una còpia correcta del gen que estava mutat, doncs probablement les podien solucionar. I així va ser com allà als anys 90 va començar a desenvolupar-se la teràpia gènica. En aquests últims anys, amb tots els avenços que s'han fet en aquest camp, s'ha començat a utilitzar les eines de teràpia gènica per tractar malalties d'alta prevalença, com poden ser malalties cardiovasculars, com càncer, hi ha moltíssimes que estan en marxa, per diabetis, Alzheimer, i per recalcar-ho que tots hem rebut teràpia gènica, per teràpies preventives, com poden ser el cas de la Covid, que és una malaltia d'altíssima prevalença en el món actual. Dintre de les estratègies de teràpia gènica hi ha 2 grans grups, podríem dir, de teràpies, unes que es diuen teràpia gènica in vivo com a estratègia, que el que es basa és en crear el gen terapèutic o l'àcid nucleic, es fica en un vector, s'introdueix un vector que és un vehicle, que pot ser tant un vector viral com no viral, i aquest s'injecta directament en l'organisme. Això ho veurem ara amb més exemples, però tornant a l'exemple de la Covid, totes les vacunes que han rebut ens injectaven directament la combinació de l'àcid nucleic amb un vector directament a l'individu. Això seria la teràpia gènica in vivo. Però hi ha altres maneres de tractar pacients amb el que s'anomena teràpia gènica ex vivo, que en aquest cas el que fa és que es treuen cèl·lules del pacient, generalment cèl·lules del sistema hematopoiètic, es cultiven, llavors se tracten amb aquests factors que porten el gen d'interès, aquestes cèl·lules que han sigut manipulades genèticament s'expandeixen i llavors es trasplanten una altra vegada en el pacient. Avui me centraré en tota la meva presentació, que és el que hem desenvolupat al nostre laboratori, en teràpia gènica in vivo. Llavors, si nosaltres ens plantegem una teràpia gènica in vivo per anar a tractar qualsevol de les malalties, hem de pensar sempre en una sèrie de factors claus a tenir en compte. En primer lloc és el gen terapèutic, que si estem ara parlarem sobretot d'anar a curar una malaltia, serà el gen terapèutic pot ser, si és una malaltia rara, una còpia correcta del gen que estava mutat. Si és una malaltia d'alta prevalença, haurem de veure quin és el gen que seleccionem. Clar, aquest gen, per arribar a realitzar la seva funció, necessita arribar a una cèl·lula diana de l'organisme i per això hem de fer servir un vector. Generalment, aquests vectors o vehicles són derivats de virus, vectors virals per a teràpia gènica in vivo, que són els més emprats, perquè aprofitem les característiques que tenen els virus d'infectar cèl·lules i introduir el seu material genètic. O que en aquest cas, els virus se'ls ha eliminat el genoma viral i s'ha introduït el gen terapèutic. Bé, amb això podrem arribar a la cèl·lula diana, però moltes vegades aquestes cèl·lules dianes són difícils de trobar en l'organisme. És a dir, si volem anar a curar el fetge, podem trobar una guia d'administració que arribi al fetge. El múscul és molt fàcilment accessible, però podem intentar voler fer una teràpia gènica a nivell del cervell. A l'ull, podem voler tractar el ronyó. En aquest cas, hem de buscar quina és la via d'administració més adient que ens permeti portar aquest vector que porta el nostre gen terapèutic perquè trobi aquelles neurones, aquells hepatocis, aquelles cèl·lules molt bé. Bé, tot això ho podem desenvolupar bé al laboratori, però si no tenim un model animal on provar aquestes teràpies, no podem avançar. És a dir, que necessitem sempre tenir models animals de les malalties humanes que volem curar. Els models animals, generalment sempre comencem amb ratolins, i molts d'ells són animals també obtinguts per manipulació genètica perquè no existeixen a la naturalesa models animals de totes les malalties humanes. Necessitem originar-los i, per tant, moltes vegades també ens basem en l'obtenció d'animals transgènics i animals locals com els animals en què hem de provar les teràpies. Això seria la primera fase en el desenvolupament preclínic d'un nou tractament,
però perquè això pugui arribar a la clínica en humans necessitem també d'animals grans, models que poden ser gossos o poden ser humans, primats no humans. Bé, quan anem parlant, com he dit al principi, de teràpia gènica in vivo per anar curant malalties, dintre dels vectors els més utilitzats són els derivats dels virus adenoassociats. Aquests virus són virus que no són patogènics, és a dir, no es coneix que causin cap malaltia ni a persones ni a animals. Llavors són virus que són molt segurs. El que són virus molt petits, és a dir, són virus DNA, però no hi cap la doble cadena de DNA dintre de la càpsula. Només porta una cadena, una única cadena de la doble cadena del DNA. Necessitaran entrar dintre de la cèl·lula i anar al nucli perquè se sintetitzi la cadena complementària. Aquests vectors tenen una gran capacitat de transduir, és a dir, d'infectar tant cèl·lules que es divideixin com que no es divideixin, i tot i que no s'integren, perquè són vectors no integratius, queden en el nucli de manera episomal, permeten l'expressió a molt llarg termini si el teixit no es divideix. És a dir, teixits com el múscul, com el cervell, neurones, que tenen una taxa de replicació molt baixa al fetge en adults, doncs podem tenir durant molts anys l'expressió del nostre gen d'interès després d'una única administració d'aquests vectors. Actualment existeixen molts serotips d'aquests vectors adenoassociats, en el que diem normalment A i B, alguns serotips d'aquests que mostren la naturalesa, però actualment hi ha un gran camp d'investigació en dissenyar noves càpsides per fer-les més específiques de teixits. També uns grans avenços d'aquests últims anys és que avui dia els podem purificar amb lots molt grans, de manera que es pot arribar a produir lots per tractaments ja clínics per pacients humans, i això diríem que ha estat el coll d'ampolla durant molts anys, encara ho és, però ja està avançant molt perquè tothom s'ha posat a poder intentar fabricar grans quantitats de vectors i això ja està sent possible. Cada empresa al voltant d'això estan inventant molt. El problema que tenim amb aquests vectors és que són molt petits, com els deia, i per tant si el nostre gen és molt gran, és a dir, la màxima capacitat que cap dintre això, que és una càpsula, la màxima capacitat són 4,5, en aquest cas, si tenim gent molt gran genètica, cap i hem de pensar en estratègia, pel cas, que introduïm aquesta tècnica in vivo com a estratègia. Bé, en primer lloc, aquesta donació i aquesta referència a l'ull, podem tractar en aquest cas, hem de buscar quina que també és més adient que ens permet apuntar aquest vector que la nostra gent terapèutic perquè trobi aquelles neurones, aquells aparells. Tot i que són minoritàries, perquè aquí a Europa la definició és que afecten a una de cada 2.000 persones, no se sap ben bé quantes n'hi ha perquè n'hi ha moltíssimes, se'n van descobrint últimament més, cada vegada més, i se calcula que hi ha entre 6.000 i 800 malalties minoritàries i que en conjunt afecten a 30 milions d'individus a Europa, això vol dir que són en números, són moltíssima gent que està afectada d'alguna d'aquestes malalties rares. D'elles, el 80% són genètiques, són d'origen genètic, i per tant la teràpia gènica podria ser molt adient per intentar contrarrestar-les o realment curar. Actualment, per majoria d'aquestes malalties de teràpia gènica de malaltia de l'origen genètic, això vol dir que són d'origen genètic, i per tant les bases només n'hi ha molt adient per intentar disminuir les contrarrestar-les, però realment curar. Actualment, per majoria d'aquestes malalties de teràpia gènica de malaltia de l'origen genètic, això vol dir que són d'origen genètic, i per tant les bases només n'hi ha per tant la teràpia gènica ofereix una gran solució podrà ser actualment que han canviat només de teràpia gènica de malaltia de l'origen genètic, això vol dir que són d'origen genètic, i per tant les bases només n'hi ha per tant la teràpia gènica ofereix una producció de una gran solució d'interès durant molt de temps. I no obstant, l'origen genètic perquè hi ha tantes malalties, hi ha més de 100.000, i algunes d'elles tenen una complexitat molt elevada que dissenyar aproximacions de teràpia gènica està sent molt complex, però ara actualment és un camp de moltíssima activitat. Llavors, nosaltres, a la Universitat Autònoma de Barcelona, fa ja anys, vàrem desenvolupar tot un programa per tant de dissenyar teràpia gènica per en què ens basem, per una banda, de la capacitat, aquest gen per arribar de generar models animals de la mort. Necessitem arribar a una cèl·lula gènica, primer necessitem tenir el model animal on provar-lo.
Llavors, hem posat a punt tecnologies de manipulació genètica per poder fer models animals de les diferents malalties humanes i, a més, ser capaços de fenotipar i de caracteritzar aquests animals per veure si reprodueixen realment la malaltia humana. Una vegada tenim aquests models animals, nosaltres podem dissenyar aproximacions de teràpia gènica i, per tant, som capaços de dissenyar vectors que siguin eficients i segurs per contrastar aquestes malalties en aquests models animals que hem generat. Generalment, sempre treballem primer en ratolins, però tenim la sort que en el campus de la UAB tenim la Facultat de Veterinària i l'Hospital Veterinari que ens permeten poder fer el salt a provar aquestes teràpies en animals grans, sobretot en gossos, i amb això gràcies al conjunt de tots els nostres companys de la Facultat de Veterinària que col·laboren amb nosaltres. També tot això ens permet ja començar les fases de desenvolupament no clínic, és a dir, estem ja contribuint, clar, no és la nostra especialitat, però podem aportar molt a tot que és la propietat intel·lectual, tota l'atenció d'activitats reguladores, etc., fins a poder ajudar en el desenvolupament clínic, que llavors aquí sí que nosaltres hem de col·laborar amb empreses o amb personal ja altament especialitzat. Però aquest és el programa que nosaltres hem desenvolupat i que ara els explicaré alguns dels exemples que hem estat portant a terme. Llavors, per tractar de les malalties rares amb les que vam començar a treballar nosaltres, són unes malalties que pertanyen al grup de les malalties d'emmagatzemament a nivell dels lisosomes, de les cèl·lules, de grans macromolècules. Tot el que es diuen les malalties d'emmagatzemament lisosomal, que són les LCDs. I dintre d'aquest grup nosaltres ens hem centrat sobretot, en un principi, encara estem treballant molt, en un grup de malalties que s'anomenen les mucopolisacàridosis. En realitat vam començar a treballar en aquestes malalties perquè ens varen venir a visitar de l'Associació Espanyola de Pacients Afectats, de Famílies de Pacients Afectats de les mucopolisacàridosis, i gràcies a la seva insistència i a la col·laboració que vàrem establir amb ells, vàrem decidir començar a desenvolupar teràpies per aquestes malalties que són molt greus. Realment, el paper de les associacions jo crec que està clau perquè els investigadors ens conscienciem de la necessitat i realment intentem trobar solucions. Jo crec que no només per mi mateixa, sinó per tot el meu grup, la interacció amb l'associació de pacients de MPS ha sigut clau per animar-nos i veure que realment hi ha una necessitat i que hem d'intentar aportar el nostre gran esforç. Bé, aquestes malalties, les mucopolisacàridosis, qualsevol malaltia lisosomal, són malalties en les quals, quan els nens neixen, són difícils de detectar perquè encara no tenen fenotip. És a dir, com dic, s'acumulen grans macromolècules que no s'han degradat bé perquè falta algun enzim de la vida de creació d'aquestes grans macromolècules, que poden ser, en el cas dels glucosaminoglicans, etc. Llavors, clar, quan els nens neixen, tenen molt poc d'acumulat i, per tant, el fenotip o aquests nens estan bé. Però, clar, a mesura que va passant el temps, a poc es van acumulant en els seus lisosomes aquestes grans macromolècules no degradades, com que no es degraden bé, no es poden eliminar, s'acumulen i això què passa? Porta una gran disfunció cel·lular i fins i tot pot portar a la mort cel·lular. Clar, si això, per exemple, passa en neurones, com a la majoria de les malalties a les que estem treballant, doncs això portarà un gran retard mental en els pacients d'aquestes malalties. Bé, com els he dit, nosaltres ens hem centrat sobretot en aquelles malalties en què el que s'acumulen als lisosomes són glucosaminoglicans, que no estan degradats, però n'hi ha altres que s'acumulen glicògens, fosfolípids, moltes. Nosaltres ens hem centrat en el grup de les mucopolisacàridosis i sobretot ens hem centrat en la MPS3, que és el síndrome de Sanfilippo, i hem estat desenvolupant tractaments pel Sanfilippo A, B, C, D, però també hem estudiat el de la MPS2, que és el síndrome de Hunter, i recentment el de Morquio, si bé les dues anteriors, els dos síndromes anteriors, són malalties metabòliques i neurodegeneratives, el Morquio és una malaltia que afecta el sistema esquelètic. Avui em referiré una mica, parlarem del síndrome de la MPS3. La MPS3A, 3B i 3D, que són diferents síndromes que afecten una malaltia en la qual no es degrada la macromolècula és l'heparan sulfat i s'acumulen els lisosomes. En aquest cas, cada una d'elles és deguda en què s'ha mutat un gen diferent de la via de degradació d'aquesta macromolècula. En el cas de la MPS3A,
L'enzim que està mutat és l'heparanina sulfatasa o sulfamidasa, l'NPC3D, l'N-acetilglucosamidasa, la NAGLU, i l'NPC3D, l'N-acetilglucosamina sulfatasa, la GNS. Bé, aquestes pacients, com he dit, quan els nens neixen durant els primers anys de vida són normals i a poc van desenvolupant un fenotip que es va agreujar. A nivell sistèmic, aquestes patologies no són molt greus, tenen hepatopleuromegalia, no es detecten. El principal problema és a nivell del sistema nerviós central. Aquests nens comencen, els detecten perquè tenen una gran hiperactivitat al principi, no dormen, perden atenció, es tornen molt agressius, però a poc van desenvolupant un retard mental molt exacerbat que els porta finalment que no poden ni menjar, no poden connectar amb l'exterior i finalment tots aquests nens moren durant la primera i segona dècada de vida, és a dir, moren molt joves. És a dir, són malalties molt severes que afecten un gran nombre de pacients. Bé, però aquests pacients d'MPS i d'altres malalties lisosòmiques tenen un gran avantatge perquè els enzims que estan mutats, o els enzims que ens posem, són enzims que se secreten, són secretables. És a dir, en una cèl·lula, els enzims d'aquests que degraden grans macromolècules es produeixen i en el reticle endoplasmàtic se'ls afegeix un residu de menosi-cisfosfat, que després el reconeix el receptor de menosi-cisfosfat, que els permeten, el Golgi, el tràfiquing i interaccionar amb els lisosomes on, donat el pH àcid del lisosoma, s'activen aquests enzims i actuen en aquesta cèl·lula. Però aquests enzims, com he dit, la majoria d'ells es poden secretar, de manera que arriben a la membrana plasmàtica i poden sortir a l'espai extracel·lular i ser captats per altres cèl·lules del control. És a dir, que si una cèl·lula no té aquest enzim, el pot captar de fora i portar-lo cap a dintre. És el que s'anomena una reacció encreuada d'aquestes cèl·lules gràcies a que poden captar o secretar l'enzim. Això s'ha basat durant molt de temps la teràpia de reemplaçament enzimàtic en què s'administren els enzims directament als nens perquè els captin. Però clar, això, la teràpia de substitució enzimàtica, a més que és molt cara, requereix una administració constant durant moltes hores dels nens i sobretot en aquestes malalties que tenen afectació a nivell del sistema nerviós central, aquestes proteïnes no travessen la barrera hematocefàlica, amb la qual cosa no poden curar el sistema nerviós central. Doncs bé, basant-se en aquest fet que hi pot haver-hi correcció creuada, això és molt bo pel camp de la teràpia gènica d'una malaltia minoritària. Perquè vol dir que nosaltres no necessitem tractar totes les cèl·lules de l'organisme. Que això, per exemple, és un problema molt important quan parlem de la distròfia muscular de Duchenne o d'altres malalties en què necessites manipular genèticament totes les cèl·lules. En aquest cas, el fet que algunes cèl·lules puguin transduir, aquesta cèl·lula començarà a produir la proteïna que la corregirà en aquesta pròpia cèl·lula, però aquesta proteïna també podrà ser secretada a l'espai extracel·lular, arribar a la sang i distribuir-se a tota la perifèria i en allà ser captada per cèl·lules que no s'han modificat genèticament i també corregir-se. En el cas del cervell, l'enzim pot ser secretat a líquid cefalorraquídic que el distribuirà tot el cervell i així es corregir-se tot el cervell. I aquesta és una de les grans avantatges del tractament per teràpia gènica de malalties de cúmul en els lisosomes en enzims secretables. Per tant, en el cas de la teràpia gènica per MPC3A, era relativament senzill pensar en dissenyar una teràpia adequada per aquestes malalties. El gen d'interès ja el coneixíem perquè era donar o administrar una còpia correcta del gen que estava mutat. En el cas de la 3A, una còpia del gen de la sulfamidasa, de la 3G de la NAGLU, el gen S en el cas de la 3D. El vector que ja havíem triat havia de ser un vector adeno-associat, que era el de referència, i en quant al model animal, hi havia per l'MPC3A el model ja existia, per l'MPC3D, per moltes d'aquestes, nosaltres al laboratori, en la unitat del nostre centre que fa animals transgènics, ja vam generar els models locals, de manera que disposàvem de tots els models de les malalties rares que volíem tenir. El que havíem de decidir era quina via d'administració seleccionàvem per arribar al cervell i poder curar aquests pacients. Clar, quan ens presentem la manera de distribuir un gen en el cervell, hi ha diverses vies. Quan nosaltres vam començar aquest estudi, i amb això recordo que li vaig dir al senyor Rodrigo que ens va venir a veure per els DNP, vaig dir nosaltres no fem el que s'està fent perquè ho trobo massa invasiu. Perquè el que s'estava fent, i encara ara hi ha gent que ho fa, però cada vegada menys,
és l'administració directa dels vectors en el parènquima del cervell. És a dir, que a cada nen se'ls fa de 6 a 8 forats, cada 4 per cada cantó de l'encèfal, i es allibera a 2 nivells el producte, el vector, l'ENVI que porta el gen terapèutic. És a dir, és una teràpia molt invasiva i el problema principal és que el vector es queda al voltant de l'àrea on hem injectat. És a dir, no permet que es pugui difundir en tot el cervell. Aquest és un dels principals problemes d'aquesta teràpia dirigida al cervell. Hi ha una altra aproximació que nosaltres sí que la vam trobar, que és l'administració intravascular dels vectors per via sanguínia. Clar, en aquest cas, aquest sí que és una aproximació que no és invasiva, i hi ha alguns serotips, com és l'IB9, que s'ha demostrat que poden travessar la barrera hematoencefàlica per l'injectes per via intravenosa i arribar al cervell. Però clar, el principal problema és que, clar, aquests vectors tenen una gran afinitat pel fetge i pels òrgans perifèrics i perquè arribi al cervell s'ha d'administrar a dosis molt elevades. I per tant això fa una mica prohibitiu el nivell de vector que necessitem administrar. D'altra banda també existeix la possibilitat que si els pacients tenen anticossos neutralitzant contra els ENVIs, doncs aquest tipus de teràpia serà molt difícil que puguin arribar al cervell. Però aquesta teràpia, comparada amb l'anterior, no és invasiva. Llavors nosaltres, quan vam començar aquest estudi, vam decidir utilitzar una altra via d'administració, que és una administració local directament dintre el líquid cefalorraquidi, que és el líquid cefalorraquidi, és el líquid que banya tot el sistema nerviós central, el cervell i fins a la mèdula espinal. Llavors això seria una teràpia local, es pot administrar directament a la cisterna magna, que és fàcil d'accedir, és complicat, però no has de foradar i vas directament aquí en aquesta zona. I en pacients humans normalment s'administra en tots els hospitals pediàtrics quan hi ha problemes d'hidrocefàlia o s'han d'administrar quimioterapèutics. Hi ha una via d'administració que és directa intraventricle, també hi ha el líquid cefalorraquidi, i ja està molt establerta que passa a persones que es muden, és a dir que és mínimament invasiva i està molt estudiada. Llavors nosaltres vam decidir utilitzar aquesta via perquè tenia un avantatge addicional, és que la dosis de vector que necessitaven era almenys 20 vegades més baixa que la via intravascular, i això era un avantatge molt important. Llavors vam aplicar aquesta via d'administració en totes les malalties del grup de les MPS, aquí només el poso molt per sobre en el cas de la MPS 3A, en què vam estudiar els efectes de l'administració en animals que ja tenien la malaltia establerta, ja tenien 2 mesos d'edat, o tant en masses com en femelles, els vam administrar aquest vector que portava aquest gen terapèutic. I vam observar cap d'un any, perquè cap de 2 mesos ja es cobrava, però vam voler veure si això es mantenia al llarg del temps, i aquest és un estudi a llarg termini vam veure que administrant el vector líquid cefalorraquidi a través de la cisterna magna aconseguien tenir una activitat entre el 20 i el 40% en totes les zones del cervell, i el més important era que no estaven tenint el 100%, només en aquest 20% eren capaços de corregir completament els acúmuls d'aquests glucosaminoglicans que hi havia en el cervell. A l'acumular-se aquests subproductes fa que el cervell s'inflami, hi ha molta neuroinflamació, i en els animals tratats, doncs, aquí, per exemple, com les astrocitosis, es corregia completament. Una cosa que vam observar amb aquesta administració al líquid cefalorraquidi d'aquests vectors IB9 és que quan tu administres els vectors es distribueixen per tot el cervell i transdueixen el cervell i la mèdula espinal tota de dalt a baix. Però clar, quan el líquid cefalorraquidi drena la circulació sanguínia. Llavors els vectors que no es quedaven al cervell passaven a la circulació sanguínia i com que tenen un alt tropisme pel fetge eren capaços de transduir el fetge, de manera que llavors el fetge es convertia en una bomba que produïa l'enzim i el secretava a la circulació sanguínia, de manera que podia ser captat pels teixits perifèrics. Així podem veure que no només corregíem l'acúmul de glucosaminoglicans en el fetge, sinó en el cor, en els pulmons, en la melsa, en els ronyons, a tots els teixits perifèrics degut a la secreció per part del fetge. Bé, aquests animals no només corregien la patologia, sinó també el seu comportament, perquè hi ha proves a diferents tests que fèiem i veiem que es comportaven un comportament normal. Llavors, ja per resumir, perquè això ho hem estudiat, hem fet moltíssimes proves, tant per totes les MP que he posat l'exemple del MS3A, però hem fet per la B, per la D, pel Hunter, de tots ells, hem pogut demostrar que l'aproximació en què nosaltres tenim un gen terapèutic diferent segons la malaltia, el fiquem en un vehicle, que és un vector d'Urei, l'administrem directament al líquid cefalorraquidi,
El líquid cefalorraquí el distribueix per tot el sistema nerviós central, tot el encèfal i la mèdula espinal, i aquells vectors que s'alliberen, que no poden passar del líquid cefalorraquí a la circulació sanguínia, transdueixen el fetge de manera que després tot el sistema nerviós central, els grups de cèl·lules diferents zones del cervell i de la mèdula espinal tornaran a secretar el líquid cefalorraquí, la proteïna activa que serà captada per les cèl·lules que no s'han manipulat genèticament, i al mateix temps el fetge alliberarà la proteïna a tota la circulació i serà captada per tots els teixits de l'organisme. De manera que el que nosaltres aconseguim amb aquesta aproximació és normalitzar els glucosaminoglicans tant en el sistema nerviós central com en els teixits somàtics, revertint tota la neuroinflamació, corregint totes les alteracions i sobretot el que fem és allargar la vida dels animals. És a dir, els animals tratats viuen igual que un animal sa, que mentre que els altres animals no tratats es moren molt enllà. Bé, això ho hem fet per MPS3A o pel grup de les MPS i ara actualment creiem que el que hem fet és ja validar una plataforma de teràpia gènica que es pot aplicar a qualsevol malaltia neurològica i que tingui també alteracions a nivell somàtic com mucopolisaccarosi i altres malalties de nivell lisosòmic. En aquest moment estem tractant a més de 10 diferents malalties seguint la mateixa aproximació. I no només això, el que hem après fent aquests estudis, ara ho estem aplicant també en el camp de malalties neurodegeneratives d'alta prevalença, com poden ser l'Alzheimer i Parkinson, i estem ja començant a treballar fent servir aquestes vies d'administració que hem après en aquests models que eren per malalties minoritàries i ho estem aplicant a malalties també d'alta prevalença. Bé, el que us havia ensenyat fins ara eren estudis en ratolins, també vam poder fer uns estudis de biodistribució fent servir una guinó que codificava la sulfamidasa canina en el cervell d'ossos vídeo i hem fet un seguiment de més de 7 anys, sobretot per estudiar si realment es continuava expressant el nostre transgèn i hem pogut observar que durant aquests 7 anys encara detectava nivells molt elevats, això eren 3 gossos, de sulfamidasa canina en el líquid cefalorraquí. I quan vam sacrificar aquests animals al cap de 7 anys, vam analitzar el cervell i vam veure, aquí tenen en portets de colors, en diferents zones del cervell que van des de la zona més frontal a la més caudal i des de només a la perifèria, sinó les zones més profundes, que s'expressava al cap de 7 anys nivells molt elevats del nostre transgèn, que això volia dir que l'expressió era molt duradora i que, per tant, permetria que aquests animals van ser cada 7 anys. Vol dir que, com que el cervell no es divideix, duraria pràcticament tota la vida, si pensem en un nen, en tota la seva vida adulta, i sobretot el més important és que no vàrem observar cap efecte advers. I això jo crec que era molt important i d'aquí aquests estudis varen servir per poder moure tot això cap a la clínica. Aquests estudis, des del 2010, hem estat col·laborant molt activament amb l'Esteve, que Esteve ara ja els ha portat a la clínica, hi ha un assatge clínic en marxa per pacients de MPS3A. Aquest estudi s'està fent a Sant Joan de Déu, la doctora Mercè Pineda és la investigadora principal, i és un estudi en fase 1-2 per determinar la tolerabilitat i sobretot l'inici d'eficàcia i la seguretat de fer servir aquesta teràpia gènica basada en un MIG-9 i després de l'administració intracerebroventricular en els pacients. És a dir, ja s'han tractat 9 pacients amb dos escalation, amb 3 dosis diferents, i el més important és que s'ha demostrat que la via intracerebroventricular és completament segura, no causa cap problema als nens i tots els estudis de seguretat fins actualment no han demostrat cap problema rellevant de seguretat. Bé, això era pel que feia referència a malalties minoritàries. Estem, com estic dient, treballant probablement una quinzena de malalties, no només aquestes són neurodegeneratives, amb altres del grup, però també des d'un principi nosaltres estàvem molt interessats, en realitat vam començar a fer teràpia gènica per intentar prevenir malalties d'alta prevalença, com pot ser la diabetis mellitus. Aquí ja veurem que ens presentem entre nosaltres problemes, però el que sí que hi ha una gran necessitat de noves teràpies per la diabetis. I per què noves necessitats? Doncs perquè actualment en el món, i això són dades que van publicar a la International Diabetes Federation el desembre del 2021, és a dir, fa 4 mesos, que cada 2 anys fan un update de quants pacients hi ha. Actualment en el món hi ha 537 milions de pacients diabètics.
Pensin que fa 2 anys hi havia 463, és a dir, que està creixent a una velocitat alarmant i es preveu que pel 2045 en el món hi haurà pràcticament 800 milions de persones diabètiques. Això és un problema de salut pública molt important i que s'ha de trobar una solució. Fa molts anys que ho diuen, però que tothom ho està intentant, però cada vegada van augmentant més. I les perspectives són força nefastes. Europa és on encara ens sobra més, que d'ara al 2045 només ho augmentarà un 13%, però si mirem als Estats Units i a Nord-Amèrica un 24%, però si mirem a l'Àfrica o al Middle East, a l'Àfrica augmentarà un 134%. Aquí al sud-est asiàtic un 87%, és a dir que estem davant d'una epidèmia molt important i sobretot això és deguda al canvi de l'estil de vida, al passar. És a dir, el nostre component genètic és el mateix que teníem de fa 40 anys i el que s'ha imposat que la diabetis ara sigui tan important o cada vegada n'hi hagi més és l'estil de vida que fem més sedentaris, que mengem més, dietes més calòriques, etc. Perquè la majoria d'aquests pacients són diabètics tipus 2. Jo crec que és molt alarmant aquesta taula que ha publicat també l'International Diabetes Federation en l'Aules del 2021 que diu la quantitat de milions que hi ha i que s'espera que d'aquests 4 de cada 5 pacients diabètics viuen en països pobres o de pocs ingressos, amb la qual cosa l'accés a la sanitat i a poder tenir tractaments el fa molt complicat. I a més que la diabetis mata molt. Ara estem tots molt preocupats del Covid, va matar molta gent el Covid, però pensin que el 2021, com a conseqüència de la diabetis, es van morir, això és el que diu la Quetales, que en posen 6,7 milions de persones com a conseqüència de la diabetis. És a dir, que estem realment davant una malaltia que és una mica silenciosa, però les complicacions de la diabetis diuen que es mor una persona cada 5 segons. O sigui, la qual cosa això és molt seriós. Les despeses que es dediquen al tractament dels pacients són molt elevades. Als Estats Units aquest any han sigut de 966 bilions de dòlars i el que preocupa encara més, a més que hi ha 500 milions de pacients diabètics, es calcula que hi ha més de 500 milions d'adults que tenen intolerància a la glucosa, que és un estat prediabètic i que aquests acabaran fent diabètics. Per tant, tot i que hi ha moltíssims medicaments per tractar la diabetis, estem davant d'un problema molt greu al que nosaltres pensem que a través de la teràpia gènica potser podem aportar també alguna solució. Llavors, quan parlem de diabetis i de pacients de la diabetis, el 95% d'aquests pacients són diabètics tipus 1 i tipus 2. Hi ha un petit percentatge de pacients que són de la diabetis monogèniques també, que no en parlem. Però d'aquestes, sobretot, són les diabetis tipus 2 el que està augmentant molt, tot i la diabetis tipus 1 també. Doncs de dintre del grup d'aquests dos, la diabetis tipus 2, és més del 90% dels pacients són diabetis tipus 2 i la resta siguin diabetis tipus 1. Clar, llavors, si ara nosaltres volem anar a dissenyar una teràpia gènica per a la diabetis, aquí no és tan fàcil, perquè són malalties que són poligèniques, que no hi ha un component genètic clar i sobretot es desenvolupen com a conseqüència de factors ambientals, canvis al nostre estil de vida, estil de vida menys sants. Llavors, com podem nosaltres, si us recorden com us dic al principi, com volem ser una teràpia gènica, pensar quin és el gen terapèutic? Llavors, com podem nosaltres pensar en possibles gens terapèutics? Perquè aquí no és posar una còpia correcta del gen mutat. Llavors, per avançar en el camp de la teràpia gènica per la diabetis, ha estat molt important els avenços que s'han fet en aquests últims anys perquè el coneixement sobre els mecanismes moleculars que són responsables del desenvolupament d'aquestes malalties. I coneixent aquests mecanismes o processos, nosaltres podem pensar i dissenyar, buscar sobretot possibles gens candidats i avui els presentaré dos que nosaltres hem estat treballant per intentar bloquejar aquesta malaltia. També, quan nosaltres pensem en abordar una teràpia gènica per malalties d'alta prevalença, es necessita tenir molt bons vectors i sobretot que aquests vectors es puguin produir a gran escala, perquè és molt diferent tractar 1.000 nens que pugui haver al món d'una malaltia minoritària a tractar 1 milió de persones que tingui diabetis tipus 2, hem dit que hi havia 500 milions. Llavors necessitem que es millorin molt els processos de manufactura d'aquests vectors en qualitat GMP i això ara està molt avançant de la manera que es veu que en un futur serà possible que això pugui fer-se accessible a la majoria de la població. Bé, pensant en diabetis tipus 1, que és una destrucció que una de les cèl·lules beta del pàncreas que porten a una destrucció de la massa, baixada de la massa, una secreció d'insulina, els pacients desenvolupen hiperglucèmia. Això és conegut per tots nosaltres
i necessiten aquests pacients una teràpia substitutòria amb insulina exògena. Aquesta teràpia va bé, els pacients si es controlen poden fer una vida normal, però no és mai perfecta i la majoria dels pacients desenvolupa cada any episodis d'hipoglucèmia aguts i sobretot, si no estan molt ben controlats, degut a la hiperglucèmia crònica desenvolupen complicacions secundàries molt greus, com són retinopaties, nefropaties i moltes altres alteracions neurològiques. Per tant, quan nosaltres venim pensant en dissenyar una teràpia gènica, la diabetis tipus 1 podem intentar treballar a nivell d'induir tolerància enfront de l'atac autoimmune, induir la replicació de les cèl·lules beta del pàncreas o, en últim terme, incrementar la captació de glucosa pels teixits de manera que disminuïm la hiperglucèmia. En el nostre laboratori hem estat desenvolupant teràpies a aquests nivells, a diferents nivells, i avui els parlaré més sobre una teràpia enfocada a disminuir la hiperglucèmia. En quant a la diabetis tipus 2, clar, com podem desenvolupar teràpies de diabetis tipus 2 encara és més complexa que la diabetis tipus 1, perquè en el cas de la diabetis tipus 2 hi ha una resistència perifèrica a la insulina que està associada generalment a que la majoria dels pacients són obesos, hi ha molts problemes a nivell del teixit adipós, llavors les cèl·lules beta del pàncreas han de secretar més insulina per fer front a la resistència, hi ha una gran hiperplàsia, es manté una hiperinsulinèmia perquè puguin contrastar aquesta resistència. Això, la malaltia va progressant si no es trata, de manera que cada vegada hi ha més resistència, això porta ja toxicitat i al final això acaba matant les cèl·lules beta, destruint les cèl·lules beta i el pacient en estadis molt avançats pot desenvolupar hiperglucèmia. Llavors, quan desenvolupem teràpies gèniques, què podem fer? Doncs podem intentar actuar a nivell de reduir la resistència a la insulina manipulant algun d'aquests teixits perifèrics que són claus en el procés de la malaltia perquè secretin factors que contribueixin a disminuir aquesta resistència a la insulina. Podem també treballar a nivell de les cèl·lules beta, és a dir que hem de mirar que hi ha moltes possibles aproximacions per abordar aquesta malaltia. Avui també els presentaré una aproximació que intentem disminuir la resistència a la insulina. Bé, en primer lloc els presentaré una aproximació que hem desenvolupat al nostre grup per tractar la diabetis tipus 1, és a dir, la diabetis que és resultat de la destrucció autoimmune de les cèl·lules beta del pàncreas. Aquesta teràpia gènica es basa en la generació, que vàrem dissenyar i crear un sensor a la glucosa en el múscul esquelètic mitjançant la coexpressió alhora, és a dir, l'expressió alhora de dos gens, el gen de la insulina i el gen de la glucoquinasa. És a dir, nosaltres en el múscul esquelètic, primer ho vam estudiar en reculls diabètics, després en tenen animals més grans, vam expressar insulina, el gen de la insulina, de manera que s'expressés de manera constitutiva a nivells molt baixos perquè donés un nivell d'insulina com la que tenim quan estem dejunats, però que aquesta insulina molt baixa permetés que els transportadors de glucosa que hi ha al múscul estiguin a la membrana de les fibres musculars i és la porta que permet l'entrada de glucosa cap a dintre de la fibra. Llavors, allà nosaltres hi hem ficat un segon gen, que és la glucoquinasa. La glucoquinasa és un gen que està al fetge, no està al múscul, però vam decidir posar-lo en el múscul perquè la glucoquinasa fosforila molt fàcil, molt evidentment, la glucosa que entra dintre la fibra muscular i la converteix en glucosa 6-fosfat. Aquest és un enzim que té una km elevada, de manera que pot anar entrant glucosa cap al múscul mentre els nivells de glucosa circulant siguin molt alts. I quan els nivells de glucosa es normalitzin, la glucoquinasa s'inactiva i el sistema es para, la qual cosa això és un mecanisme de seguretat. Bé, doncs aquesta combinació de glucoquinasa actuen en concert i formen un sensor de glucosa que detecta quan els nivells de glucosa alta en sang. Bé, nosaltres vàrem dissenyar aquesta teràpia amb uns vectors que expressaven insulina en el múscul, vàrem estudiar ratolins i vàrem demostrar que era una teràpia que funcionava i eren capaços de revertir qualsevol alteració que tenien els ratolins diabètics. Després vàrem passar, doncs clar, si nosaltres veníem humans, havíem de demostrar, i més en el cas de la diabetis, que aquesta teràpia era segura i que funcionava amb un model gran de la malaltia. I aquí, una altra vegada, vàrem treballar amb gossos beagles, al qual nosaltres induïen una diabetis experimental. Aquesta teràpia es basava en la injecció intramuscular de vectors AAV, s'injectaven amb unes xeringues en els músculs, això els nostres companys de la Facultat de Veterinària, els cirurgians, són unes xeringues que tenen 5 agulles per distribuir el vector a tota la cama del gos, es feien múltiples injeccions, és una estratègia molt senzilla, molt segura, i com que les fibres musculars no es divideixen, permetria l'expressió a molt llarg termini del nostre gen terapèutic.
Els vectors que utilitzaven no travessen els endotelis, es quedaven en el múscul, és un subtipunt, i això és possible fer-ho clínicament perquè fins i tot el primer producte que va provar la EMA d'una teràpia gènica era pel Rivera, que es basava també en un IBU injectat intramuscular. Bé, doncs nosaltres vam introduir experimental amb diversos gossos, i els ensenyo dos, i fixin que quan l'animal ja era hiperglucèmic el van tractar amb un IV i després els anàvem mostrant periòdicament la glicèmia i pensin que aquí un seguiment durant 8 anys en aquests gossos després d'una única administració i sense donar-los gens d'insulina varen mantenir la normoglucèmia, això és la normoglucèmia en dejú, aquests gossos al llarg dels 8 anys. Aquests gossos primer perdien pes quan els feien diabètics, després recuperaven i creixien perquè es anaven fent grans. Durant tot aquest període, la insulinèmia d'aquests animals, que quan els trataven no tenien pràcticament insulina, cap dels dos, es mantenia dintre un rang de normalitat. Aquí les línies discontínues mostrem la insulinèmia que tenen uns gossos sants, això és l'interval entre que siguin uns gossos sants en dejú, van per una mitja d'uns 35 gossos, i veiem que els nostres gossos durant 8 anys es mantenien amb una insulinèmia basal després d'una única administració i que per tant tenien una expressió i una correcció molt a llarg termini. Això només... Volia ensenyar-los el vídeo. No sé què. No podia tractar un vídeo per veure els nostres gossos. Bueno, volia només ensenyar-los, no sé perquè ara no és aquest el vídeo. No, només perquè vegin com aquesta teràpia funcionava. Aquí tenen un dels nostres gossos, abans de tractar-los amb la teràpia gènica, està tot compungit, s'havia primat, havia perdut molt pes, tot tristoi, era un gos diabètic. I aquí era al cap de 7 mesos i aquest gos va viure 8 anys sense administració d'insulina exògena. És a dir que aquest gos estava feliç, content, i ara veurem quan està en el pati, això és les gosseres de la facultat de veterinària, i està feliç i content i juga amb els seus companys i està completament recuperat després d'una única administració de la teràpia gènica. Bé, en aquests gossos nosaltres hi fèiem un seguiment igual que fan de l'hemoglobina glucosilada, en el cas dels animals el que es mesura és la fructosamina glucosilada, i veiem que es feia cada 15 dies i veiem que la mitja de cada, això és de l'any 5 a l'any 8, doncs sempre es mantenien per sota d'un bon control glicèmic, que és 450 en el cas dels gossos diabètics, i sempre es mantenien per aquí sota. I a més, el que vam observar, que considerava una sobrecàrrega de glucosa, un gos diabètic té uns nivells sempre molt elevats, per la definició de la Societat Americana de Diabetis, després d'una sobrecàrrega de glucosa al cap de 2 hores, la glucèmia està per sota de 200 milions per decilitre, tots els nostres gossos, i això va ser just abans del sacrifici, el vam anar fent periòdicament i sempre estaven bé, al cap de 8 anys continuaven estant com si fossin diabètics. Quan els van sacrificar, a nosaltres ens interessava molt veure com estava el pàncreas, que no fos que haguessin regenerat el pàncreas, i fixin, això era la massa de cel·la beta d'un gos sa, en aquests gossos un tenia un 98% de les cel·les beta desaparegudes i l'altre un 96-97%. És a dir que tot aquest tractament era a partir del múscul el que contrastava la malaltia. I nosaltres érem capaços de tractar PEC-C humà, el que no els dic és que la insulina que els posàvem al gos era el gen de la insulina humana i podem detectar PEC-C. Però no només això, aquests gossos també, la por que tenien era que, clar, tu els hi poses aquest tractament, què passa si fan un exercici molt intens? Llavors el que vam fer va ser, vam comprar especialment una màquina d'aquestes de córrer especial per entrenar gossos d'aquests de carrera, per provar si nosaltres sometíem aquests gossos, aquí el gos està aprenent a circular en aquest treadmill, aquí al principi no sabia gaire, després aprenen, i llavors els hi fem a diferents velocitats, el posàvem 40 minuts a córrer, encara no havia pres, però ja es prenien i els hi fèiem tot sovint, i els hi miràvem la glucèmia abans i després de l'exercici, que és un exercici de 40 minuts. I veiem que abans eren normoglucèmics, després de l'exercici eren normoglucèmics i al cap d'una estona, una hora després de l'exercici continuen sent normoglucèmics. És a dir, que aquesta teràpia no desenvolupava hipoglucèmia ni després d'un exercici intens. I jo crec que això era molt important, això era un dels paràmetres que ens demanaven sempre tots els nostres companys que són clínics. Bé, llavors, amb aquesta teràpia basada en una IV que expressava insulina glucokinasa, el que podem dir és que és segura, que
que permet l'expressió a molt llarg termini i que permet la supervivència en absència d'administrar insulina exògena, que els animals recuperen el pes, tenen una activitat física normal, tenen paràmetres sèrics també normals, que no us he ensenyat, tenien normoglicèmia en dejú, responien a un sobrecàrrec oral del cos de manera normal i sobretot no presentaven complicacions secundàries. Això els neuròlegs de l'hospital veterinari els estudiaran tot sovint. Els gossos no tenen tantes complicacions com els humans, però fan catarates, cap d'aquests gossos va fer catarates, no els diré que fan moltes catarates, és a dir que els varen prevenir la complicació de complicacions secundàries. Però el molt important, jo crec, d'aquest estudi llarg termini que fa de 8 anys és que hem vist que tot i que els hem manipulat el múscul, ja hem creat un sensor, aquest sensor, aquest sistema que hem creat el múscul responia als canvis metabòlics que tenien aquests animals del fer-se. Quan nosaltres vam explicar que aquests gossos tenien pràcticament 10 anys, que un gos Beagle ja són molt vellets, i així i tot s'havien adaptat. Llavors aquesta teràpia era molt prometedora i ara el 2020 una empresa americana que s'acabava de crear i que ara ha crescut molt va insistir i a la Universitat Autònoma de Barcelona els va llicenciar aquesta teràpia i ara estan ja fent els passos per portar-la a la clínica, nosaltres continuem col·laborant amb ells i l'accés clínica en humans es preveu per finals del 2023, principis del 2024, s'han de fer uns ajustos, però ja està, i aquesta empresa és Criat Terapèutica. És a dir, que hem aconseguit també que una teràpia desenvolupada a l'autònoma ja estigui en una empresa americana que està fent moltíssims recursos i esperem que aviat pugui arribar a la clínica i al mercat per tractar pacients de diabetis tipus 2. Bé, ja per acabar us presentaré un altre exemple del que hem fet per diabetis tipus 2, que és una malaltia, com saben, que és de molt alta prevalença, i aquí en el nostre laboratori es van dedicar durant molts anys a buscar possibles gens candidats que sabien que utilitzaven animals transgènics o amb altres estudis de búsqueda de possibles a través de bibliografia, nosaltres fent screenings. Doncs van arribar a la conclusió que hi havia un factor, que era el fibroblast factor 21, que podia ser molt prometedor perquè aquest és un factor que controla el metabolisme de la glucosa i del lípids, que és una proteïna que se secreta, que actua de manera paracrinoendocrina en molts teixits, però sobretot qui l'expressa és el fetge i el que el secreta i que ja havia començat a veure que podia ser un fàrmac si se l'administrava. I així ja hi havia estudis que demostraven que si s'administrava la proteïna nativa doncs tenia efectes bons de contrarrestar la resistència a la insulina, que baixaven el pes, sobretot aprimaven, disminuïa el contingut de greix, els triglicèrids circulants, augmentava la tolerància de la glucosa i la sensibilitat a la insulina, amb models d'animals obesos. Però clar, hi ha una gran limitació. Si tu injectes la proteïna, aquesta proteïna té una vida mitja molt curta, té tendència a agregar-se, a més com que és molt petita, filtra molt ràpidament pel ronyó, té una vida mitja d'una mitja hora, no arriba a una hora, i per tant, clar, tu l'has d'administrar contínuament, i més es pot volatilitzar. Llavors, clar, necessitaries administrar-la molt sovint. Per tant, no ha anat endavant fer servir la proteïna nativa com un agent terapèutic. En canvi, el que sí que tota la indústria farmacèutica està treballant molt activament aquests últims anys en buscar substàncies mimètiques de l'FGF21 o anàlegs, és a dir, a la molècula FGF21 li han afegit fragments d'altres proteïnes, d'anticossos, etc. I alguns d'ells, n'hi ha hagut molts que no han funcionat, ara n'hi ha alguns d'ells que sembla que sí que funcionen en pacients obesos, disminueix els triglicèrids, el colesterol, o bé fins i tot millora el fetge gras, però clar, són tots estudis que s'han fet en humans a temps molt curt, uns 3 mesos de seguiment com molt. Clar, llavors què passa? Hi ha diversos problemes que tots ells ja ho diuen, que es presenten, i clar, amb aquests estudis tan curts no sé què passarà, que és que com que són proteïnes que l'organisme no les queda pròpies, perquè són proteïnes de fusió amb altres fragments, poden desenvolupar molta resposta immune contra aquestes proteïnes a llarg termini, que la qual cosa farà que no es puguin utilitzar. A més, com que són proteïnes més complexes, a més d'actuar a través d'algun dels receptors propis de la FGF21, poden actuar a través d'altres receptors, però que poden donar lloc a alteracions que no estarien relacionades amb l'efecte beneficiós que es buscava. Però a més, així i tot i que són mimètics i que s'allarga la vida, es necessiten readministrar. Generalment, almenys com a mínim una vegada a la setmana és el que s'aconsegueix i durant tot aquest període no s'expressa tot el temps igual. Hi ha un pic i després es deixa d'expressar. En canvi, nosaltres pensem que la teràpia gènica
té, amb FGF21, amb una IV que expressi FGF21, té molts avantatges. Primer nosaltres podem fer una IV que expressi FGF21 i podem manipular qualsevol d'aquests teixits, i així ho hem demostrat al laboratori, com pot ser el fetge, el teixit adipós, el múscul esquelètic, perquè sintetitzi aquesta proteïna i l'alliberi de manera contínua. És a dir, nosaltres podem fer que el fetge produeixi contínuament proteïna que serà la proteïna nativa, és la mateixa que l'endògena, per la qual cosa no hi haurà resposta contra aquesta proteïna. I a més es podrà distribuir a tot l'organisme. El teixit adipós també és un bon teixit secretor i nosaltres també hem après a manipular-lo genèticament i sabem que el podem utilitzar, o fins i tot el múscul esquelètic, que és un teixit que és més accessible. És a dir, que nosaltres hem pogut observar que sobreexpressant FGF21 mitjançant vectors A i B, doncs podem tenir una producció a molt llarg termini de la proteïna nativa a la circulació sanguínia. Clar, això té un avantatge respecte als mimètics perquè tenim que s'expressa constantment a nivells constants, estables, i no fem aquest tipus ONAS que van fent quan tu has d'administrar cada setmana. Amb una única administració a la vida serà suficient perquè són teixits que no es divideixen i no s'ha necessita administrar contínuament, que és una de les coses que fa que els pacients es cansin i no es tractin, i no tenen resposta autoimmune i poden funcionar igual que la immunitària. Bé, nosaltres hem pogut demostrar amb ratolins que podem disminuir l'obesitat, podem disminuir l'acúmul de lípids i augmentem la sensibilitat a l'hormona. És a dir, que veiem que ho curem tot en aquests models animals de diabetis tipus 2 que són com a una dieta alta en lípids. És a dir, que nosaltres hem vist que podem reduir tot el que és el fetge gras, la inflamació i la fibroscació que donen anar, podem reduir l'acúmul de lípids en el teixit adipós i incrementar la termogènesi, tot això porta a disminució del pes i augmentar la sensibilitat a l'insulina. És a dir, que pot ser que la teràpia amb FGF21 pugui ser molt útil. Hem fet també estudis de seguretat en gossos beagle i recentment això ho hem transferit a una empresa que s'acaba de crear recentment amb la Universitat de Barcelona, que és la Tramita. Bé, i això han sigut uns exemples i ja per acabar us voldria dir que crec que la teràpia gènica estem una àrea actualment en el camp de les ciències bioquímiques molt excitant, vull dir, hi ha moltes possibilitats en un futur que podem aplicar-ho a molts altres camps. El fet que ha funcionat molt bé per malalties rares, ara ja s'està expandint en el camp de les malalties no rares i això pensem que en un futur és un nou paradigma dintre de la medicina per tractar malalties que fins ara eren inacabables. Bé, per concloure, jo el que voldria només és, ara en 2 minuts, és agrair a tothom qui m'ha ajudat, és a dir, tot aquests estudis que es treball que realitzem nosaltres provenen, en primer lloc, que vaig començar amb el doctor Joan Guinovart, que vaig començar la tesis del seu laboratori, ell em va introduir al camp de la recerca, era una època que el Joan Guinovart feia poc dit als Estats Units i era molt activa, i llavors jo vaig començar a treballar en el camp de la recerca seguint el seu entusiasme que tenia ell en aquell moment, i que tots nosaltres ens vam tirar endavant la carrera de cercall. Però potser qui més em va ajudar com a doctor independent va ser el doctor Richard Hanson, perquè la seva estada al seu laboratori em va permetre a mi familiaritzar-me amb tota la tecnologia de manipulació genètica. Era els anys en què s'iniciava la teràpia gènica, era just al naixement, era quan ja començava a veure els animals transgènics i el Richard va ser capdalt perquè en el laboratori comencéssim a posar en marxa un laboratori de animals transgènics i comencéssim a fer els primers vectors que en aquell moment sobre la teràpia gènica. L'estada en el seu laboratori jo crec que ha sigut clau per tot el que he desenvolupat posteriorment al meu grup. Ja només com actual amb el Richard al seu laboratori, que a més era un gran amant de l'art i tot, d'ençà llavors m'he aficionat també molt a l'art i a la música i ell era un senyor que al laboratori l'ambient era genial i he intentat després reproduir-ho. Però sé que han sigut les coses que em van marcar, però jo no hauria pogut fer res sense si no hagués tingut el suport de la Universitat Autònoma de Barcelona, que en tot moment m'ha recolzat i que em va permetre, quan vaig tornar, muntar el meu grup aquí a la universitat i fins i tot van crear el Centre de Biologia Animal i Teràpia Gènica. Però sobretot el que els he explicat avui és gràcies a la feina de tots els meus col·laboradors, que al llarg d'aquests anys han sigut molts, tant estudiants predoctorals, postdoctorals, tècnics de laboratori, serveis d'administració,
Aquí crec que no sé si s'han deixat cap, però la majoria de tota la gent que ha passat pel nostre laboratori i que jo faig extensius les gràcies, tot el que he fet és gràcies a ells i estaria molt lleig que no els hi agraís perquè si no hauria arribat aquí. I no només tots els membres del meu laboratori, sinó que la Universitat Autònoma de Barcelona he tingut el plaer de col·laborar i el gran ajut que han fet els meus companys, que són professors de la Facultat de Veterinària, que ens han ajudat en tot el que és la medicina translacional, i també amb el doctor Francesc Valent tota la part de translacional i de generar vectors a gran escala i que hem muntat ara conjuntament una nova companyia. Això seria també gràcies, en part de múltiples projectes europeus i consorcis internacionals al que hem participat, que ens ha permès estar al dia de tota aquesta tecnologia i que hem estat molt actius. I per exemple, van ser, quan vaig tornar als Estats Units, juntament amb uns companys francesos, van crear la Societat Europea de Teràpia Gènica l'any 92, que ha crescut molt, i que fa 2 anys vam fer el congrés aquí a Barcelona, i que això ens ha permès estar al dia dels últims avenços. I ja, només ja voldria agrair a la meva família, principalment al meu fill, i a la meva jove, la Cristina, sobretot el Ramon, per tots aquests anys que no és fàcil ser el fill d'una mare que no para de treballar, però hem compartit molt temps molt bons junts i a més ara ella és ja el principal assessor en tots els temes de medicina translacional i jo crec que hem sigut bàsics i ara són molt importants per la meva vida, també, no només això sinó personal. I per últim, jo el que voldria és agrair sobretot als meus pares, perquè ells sempre em van ajudar molt. Jo no hauria pogut fer el que he fet sense el suport dels meus pares, com la meva mare, que havia de viatjar i sempre m'ajudava amb el meu fill. I jo crec que ells han sigut per mi un exemple i els agraeixo molt. I ja per acabar, els obligaria molt a tots vostès que m'elegessin com a acadèmica i us vull donar les gràcies de nou. I aquí he posat un quadre que em va regalar el Richard Hanson quan vaig marxar del seu laboratori, que, com us he dit, era un gran mecenes, sempre protegia els pintors joves. Aquest el va fer una seva jove, la del seu fill, era una pintora que a mi m'agradava molt, sempre deia, em va dedicar aquest quadre, me'l va fer per mi, que deia, volar amb el temps, jo no en tenia perquè havia penjat d'un rellotge, però potser és que era una mica premonitori d'avui, que vindria aquí, que és on sempre s'ha donat l'hora de Barcelona durant molts anys i és molt difícil el rellotge. Jo vaig pensar que era molt expedient, doncs, quan es va per acabar. Moltíssimes gràcies.